Calapinya són els segons del 4 de 9 amb Folre, un castell que els Minyons de Terrassa en aquesta temporada encara no han intentat. És el debut, per tant, d'aquesta estructura en aquesta temporada. Un 4 de 9 amb Folre, que seria la porta a intentar després el 2 de 9, el 3 de 9 i el pilar de 8. Algú podria dir, per què no obren del 3 de 9 si aquesta temporada ja l'han fet en 4 ocasions? Bé, la setmana passada el van carregar a Cornellà. Segurament això no els hi ha donat la total seguretat d'una bona sortida. Cornellà, no en parlem de Cornellà, que per Minyons va ser nefast. Bé, va, no van a sortir la jugada bé. I segurament aquell 4 de 9 carregat ha condicionat sortir avui. Aquell 3 de 9 carregat ha condicionat sortir de 3 de 9 a anar a assegurar. I opten perquè castell d'estrena, que potser els hi dona més bones sensacions, no?, de sortir de 4 de 9 amb Folre. Un castell que aquesta temporada, doncs, tan sols han vist en dues ocasions. Els castells de Vilafranca van fer a Berga, i dissabte de la setmana passada, dia Sant Joan, divendres de la setmana passada, les Joves de Valls el va carregar. Per tant, seria estrena per part dels Minyons de Terrassa i el tercer de la temporada. Un 4 de 9 amb Folre, que realment costa portar a plaça. És un castell que necessites més efectius que el 3 de 9, tot i que té una major estabilitat, té una complexitat més gran a l'hora de lligar-la. I es va muntant el que és ja... quarts. Els quarts. Aquests són els que han de parlar si el castell està bé o no. Ara... també a l'emplet de terços. El donen per bo, eh? Tiraran amunt. Es demana silenci a plaça. Va, que està bé, diuen animates de fons. Estan parlant massa. Vinga, que és aquí, eh? Amunt! Amunt. Doncs vinga, 4-9 amb Folre. El donen per bo, són a les gralles. Com poden veure, s'ha fet un silenci a la plaça, tothom pendent de si el tiraven endavant o no, i en aquests moments entren els 15 en aquest 4-9 amb Folre de Minyons de Terrassa. Comencen a pujar els sisens. Aquestes noies que veuen les imatges que estan pujant han de completar el que serà el tronc del castell, damunt del Folre, encara amb els peus tocant la segona pinya. La canalla, el pom de dalt, entra en els sisens. Un pèl ample per baix, però, vaja, les mides estan prou bé. Aviam si no se'ls hi tenca per dalt. Els dos dos, amb el penúltim pis, arriba a l'alçada de sisens ja, mentre en Xaneta i Aixecador també remunten el castell per les regles diferents. Entren ja els dos, us donen el braç, tots els van aixancarrats, un peu a cada esquena de sisè. Aquí veiem com treballen bé els quarts d'aquest castell. Aixecador. El tenen bé per carregar. Compte que s'ha eixamplat un xic per baix. Van a carregar el 4 de 9. Els Minyons de Terrassa. Farà l'aleta. 4 de 9 amb Folre, Minyons de Terrassa. Carregat. Ara veurem. Està bé, tot i que està ample pel pis de quarts. Si saben sortir bé la canalla i es donen manya, rapidesa, el poden descarregar, eh? El tenen bé per baixar-lo. Jo en aquest cas confio molt en Minyons, perquè els hi ha passat sovint que se'ls hi belluga, com s'està tremolant ara una miqueta, i penses, se'ls hi trencarà per alguna banda i al final no se'ls hi trenca. No. Jo crec que no se'ls hi trencarà i veurem descarregat aquest 4 de 9. S'ha obert un xic de terços al principi, hem pogut mantenir el Folre el que era la mida d'aquest pis. Quart sí que s'ha estirat, ha començat a... Escolti, la plaça, que ho dona per fet. Bé, doncs, primer 4 de 9 de la temporada dels Minyons, i el que és més important, arriben intactes a la segona ronda, on volen provar el 2 de 9 amb Folre i Manilles. És el seu castell. Sí, sí. Aquest, el 2 de 9 amb Folre i Manilles, ja ens l'hem apropiat aquí a Terrassa. Els Minyons l'hem apropiat. Van ser els primers en poder aixecar-lo, i evidentment això dona un punt de... I són els que l'han fet més, els que l'han fet més vegades. No, no, més vegades no. Penseu que portaven unes 27 vegades o 29. Mira, això t'ho comentarem ràpidament. El 2 de 9 Folre i Manilles l'han fet en 39 ocasions. 39. 39, Castells de Vilafranca 55. Ara per ara encara hi ha una certa diferència. Guanyen encara, no? Més que res, perquè si m'estan escoltant després em renyaran. I més que jo soc de Vilafranca, no em deixaran entrar al poble. Però sí que Minyons, si avui el fessin, seria el 40è, 2 de 9. Però és una bona dada. Sí, ho celebraríem, ho podríem celebrar. Una bona dada. I a més seria el 15è, 2 de 9 en aquesta plaça.